marcant la ruta. Clar, clar, tot ruta, tot ruta. Però, què va, però... home, què va. Res de res, parlem al WhatsApp. BTT Nocturna Piera, què tal? Com s'espera aquesta bé, BTT? Home, jo crec que bé, no? De moment va venir gent, falten 10 minuts, però ja crec que bé, no? 50 persones hi havien inscrit. Em sembla que ha sigut l'últim. L'últim? I sortia. M'ha fet un paper el pobre mentre m'has avançat avui. Avui al migdia m'has avançat. D'on vens? De Piera, aquí. De Piera, no? De Piera. Sí, sí, sóc... A donar-ho tot, no? A donar-ho tot. Vinga, guapo, felicitats. Han de ser adequades per a una BTT nocturna, no? Sí, això diuen. Això diuen, no? Això diuen, no? Sí, o sigui, ja acabat de vestir-te, per dir-ho així. El que passa és que no van il·luminades. No van il·luminades? Però, bueno, sí que portes alguna cosa, no? Jo ja l'he vist així. Escolta'm, BTT nocturna, Piera. Va. Primera vegada. Serà un èxit. Sí, sí. Jo em vaig apuntar a última hora. Ahir. Jo sóc d'Igualada. D'Igualada veniu, eh? Igualada. Molt bé. I com us deuen assabentar? Vaig veure pel Facebook. Pel Facebook? Sí, vaig enrunar amb aquest xicot que apunta. Sí, a Sergio. Sí. I m'ha dit, vine, bé. Passa que anava a vacances, no sé si tenia la bici arreglada, no sabia si... si estaria, saps? Estaria. Final, i la tenim preparada, la bicicleta, suposo, sí, top, per donar-ho tot, suposo. Top, eh? Quants quilòmetres són? No sé, sembla que... 20 o 8, 20, 7, no sé. Que segons he vist, jo crec que són uns 20. Sí. Doncs vinga. Vaig veure un reportatge per la tele, o sigui, m'ha enviat un reportatge a aquell noi, i deia la noia 30. 30? No sé. Vale. Però vinga, a donar-ho tot! Felicitats, Igualadí! Vinga! Gràcies. El senyor Jordi Pau, el senyor Josep Llopal i companyia. Com anem? Com anem? Doncs bé, mira, aquí hi ha aquestes bicicletes i mira, ara... Va començar, està a punt de començar. De començar, no? De començar. Sí, sí. Es veurà un gran ambient, no? Per ser la primera vegada de BTT nocturna, es veurà un gran ambient. Home, la veritat és que ja m'has de llocar-lo, aquesta primera BTT nocturna que fan, doncs, que els vagi força bé i ambientillo, i que mica en mica, doncs, això vagi creixent, que la gent agafa en continuïtat i endavant, no? Veig que no t'has apuntat, Jordi. No. No és lo teu, eh? Em falta l'eina principal, que és la bicicleta. La bicicleta. Però bueno, tu ho recolzant, sí, com sempre. Sí, l'Ajuntament recolzant. Amb la gent que organitza coses, aquí Pierre, sí, ja està. Aquí teniu l'Esteban. Esteban, tu sí que estàs a punt, eh? Sí, ja estic ja. Estàs a punt i la bicicleta la tenim aquí darrere, no? Aquí darrere. Un renaçar. Ja t'està preparat? T'has sí. anat preparant durant tota la setmana pel dia d'avui? Bueno. Mira, està allà en la llengua. Bueno, no, això és elèctric, això. Això bueno. Va sol. Ah, però també ho prepararà. Elèctrica, el truquillo. No xivis. Josep, et veig content. Què tal? Bona nit, i tant, home. Escolta, aquí a la Font del Prat, una nocturna, gent a punt de fer esport i nosaltres aquí quiets, eh? Aquí quiets. Però bueno, ens estan donant les explicacions pertinents per engrescar-nos la bicicleta, eh? Sí. Que avui en dia les bicicletes fabuloses. No són barates. No són barates. Però t'ajuden molt a pujar a muntanya, aquestes semielèctriques, elèctriques... Bueno, informar-nos una miqueta aquí amb la gent experta que avui tenim aquí. Ho és d'expert. Me'n diuen que vostè és expert. Que és professional, quasi. És que, professional. Expert no, però si no fuera por esto, no lo haría esto. Si no fuera por la elèctrica, no lo haría. Però vostè, ¿cuántos años lleva en la bicicleta? Yo poco tiempo, llevo 3 años nada más. ¿Tres? Sí, 3 años. El tiempo que he dejado de trabajar. El tiempo que he dejado de trabajar, o sea, jubilación y a la bicicleta. Claro. Sí. Pues nada, usted participará hoy, ¿eh? Sí. Participará claro. Y lo dará todo. Estamos aquí, todo por la pizarra. Felicidades, felicitats l'Ajuntament per estar aquí, Esteban, felicitats. Venga, ens veiem a la sortida, eh? Venga, venga, guapos! Expliquen coses. D'on vens, d'on vens? Vinga. Ai, per favor. Vinc de Sant Jaume. De Sant Jaume. Sí. Preparada, no? Bici de fer-la pedalant. Com ho has dit, això, perdona? Des de Sant Jaume pedalant bé. Pedalant? Sí, per escalfar una mica ja. Ah, això vol dir que ja estàs preparada? Sí. Ara he vist que et netejaves les ulleres, això vol dir que... Ja les tens netes. S'entelen, no? Escolta, primera BTT nocturna Piera, suposo que m'il·lusió, no?, que comenci. Sí. És la primera cop? La primera, eh? Sí. I has fet altres curses? No. Re? No, bueno, però no és una cursa, no? Bueno, és un més participar, és estar-hi, que ja és molt, eh? L'important és participar. Qui ho ha dit ell? Ho has dit tu? L'important és... participar. Ah,
banda que no. Molt bé, guapo. Vinga, saludeu-me. Saludeu-me. Fantàstic. T'estàvem esperant. I que a veure si arriba. Com anem? Bé. Aquí, ja, ja a punt d'agafar el dorsal, no? Preparat, no? Preparat. A donar-ho tot. Vinga, guapo. Ai, va, ja està. Arribo... Arribes al moment. Al moment. Arribes al moment, a punt de començar, vinga. Mira, aquí estem, com cada any. Ja, puta, com cada any, no? Primer com cada any, com cada any. Vaja, una sortida de la nit, com faig cada any, una vegada a l'any. Ostres, tu, molt bé, quin ambient més maco, no respirar. No, està molt bé, està molt bé. I ara esperem a veure com està la muntanya, que té que estar impressionant. Amb aquests dies que ha plogut i tot, té que ser una gozada. Què ets més, de nit o de dia, per sortir? A veure, a mi m'agrada molt de nit. Molt de nit. Perquè disfrutes. Disfrutes? Disfrutes, perquè no veus res. I llavors vas a el que et dona els focus. Ja vas preparat, no? Perquè portes unes bones llums. És més perillós. No creguis. No cregui. No creguis. Perquè vas més en cuidado, sobretot de nit, perquè clar, no saps el que et trobaràs. De dia veus, i llavors baixes. Ara de nit no baixes tant. I vas més en cuidado. Més en cuidado, compte que els animals surten més per la nit que no pas això. Per això sortim nosaltres. Som uns animals de la carretera, de la muntanya. Por senglars, algun cop t'hauràs trobat? Més d'una vegada. Més d'una vegada. Més d'una vegada. Allò que creuaven i deies, hòstia, què és això? Un bitxo gran. Diu, no corries, corries més que ells. Però bueno, molt bé. I ara fent una mica amb aquests del Giocalo by Golpiera, dic, donar una mica de suport. Quants quilòmetres són avui? Aproximadament uns 20-22. Els que faltéis posar por mesa a firmar, por favor, acercaros. Estan avisant que a poc a poc la gent... Tu ja has agafat? No, jo tinc que agafar-lo. A veure, jo ja el tinc. Ja hi he pagat. O sigui, hi he pagat per internet. O sigui, ara no sé si tenen que donar alguna cosa. Ara ho veurem. Mira, ja tenen els companys aquí també. Doncs vinga! Té que sinar. Però vinga, ens veiem. Primera pedalada, la hacemos nocturno y bueno,
Tener en cuenta que la montaña de noche es muy diferente que a la del día. Hay peligros que del día no se ven. Por ejemplo, la luz siempre te va a enfocar donde miren manillar. Entonces, si tú giras la cabeza, no vas a ver lo que hay alrededor tuyo. Es fácil que encuentres alguna roca, una rama o algo que te tire y no saber de dónde ha venido. Entonces, sabiendo eso, como esta es una marcha no competitiva, ¿vale? Vamos a ir todos neutralizados. Eso no quiere decir que pisando huevos, pero vamos a ir neutralizados, ¿vale? Hacer los 20 kilómetros. Hay un desnivel bastante fuerte, son 600 metros de desnivel. Para los que no conozcan la zona, pues bueno, subiremos la Sierra de la Tardana y bajaremos por el Chocla a Canaquilera. Entonces, ¿para qué narices es eso del eliminator que os he dado? ¿Vale? Eso es la primera sorpresa de la noche. Hay tres sorpresas. Esa es la primera. El día 29 de noviembre hacemos la presentación del equipo de la fábrica Nova de Piera, ¿vale? Y en la presentación no solo señalamos los colores, sino que haremos una carrera tipo eliminación, que estáis todos invitados, ¿vale? Por venir esta noche, tenéis hoy y la del 29 de noviembre. Ya os iré explicando cómo va el tema de la carrera por eliminación, pero creo que ya más o menos sabéis de qué va. Hay un circuito de 420 metros, iremos dando vueltas y el último quedará eliminado. Bueno. ¿Una birra o no? Hombre, por supuesto, una cerveza. Y las otras dos sorpresas, ya por la noche lo iremos viendo. Entonces, yo y un compañero mío seremos la cabeza de la marcha. Os pedimos que nadie nos adelante. Iremos, bueno, como sabemos por dónde vamos, iremos a un ritmo que se está bien, pero intentemos ir todos en grupo, ¿vale? Intentemos todos ir juntos, porque no quiero que nadie me se quede tirado la montaña de noche. Pensar que aquí llegaremos sobre las 12 de la noche, entonces que me falte alguien a la mitad de la lista y esté a la 1 de la mañana en mitad de la montaña, es una putada para todos. Entonces, bueno, iremos en grupo y bien avenido. Cuando vengamos tendremos cena para todos y tendremos una bebida para cada uno. Si alguien quiere repetir, venderemos cerveza y refrescos a 1 euro. A ver, hay 50 cervezas, a ver quién tiene cojones de beberse a todas, ¿vale? Bueno, y poquita cosa más. Tenemos camisetas de estas también a la venta, a 8 euros, y es para colaborar con el equipo. Y nada, cuando queráis, salimos. ¡Vamos para allá! Dintre dels actes de la Festa Major de la Vila de Piera, la veritat que és un goig. Més de 50 ciclistes en aquesta pedalada nocturna per les muntanyes de Piera. Arribaran fins a Carabinera. I quin ambient més maco avui aquí en aquesta BTT nocturna. Felicitats a tots els organitzadors que fan possible doncs, avui aquesta BTT, primera BTT nocturna a la nostra vila. Vinga, guapos, a l'ataca! Adéu, guapa! Hasta noies i nens, també, la veritat que és un goig. Yeah. Vinga, guapo, Mili, vamos! Vinga, nois! Ostres, tu! Hasta gent d'Igualada! Igualadins!
Doncs vinga, això és un èxit avui en aquesta primera BTT, aquesta marxa, aquesta pedalada. Doncs vinga, doncs ha sigut possible avui la primera BTT nocturna aquí, a la nostra vila, dintre dels actes de la Festa Major de la Vila Piera. Som-hi!